Avui fa una setmana de la invasió d'Ucraïna per part de Rússia i tot i que els plans originals encara no els sabem, comença a ser bastant evident el que està passant i per això ho mirarem sobre el mapa. L'operació semblava molt adreçada a ocupar Kíev i a instaurar un govern titella en aquesta ciutat que controlés Ucraïna, perquè l'abast de les operacions, com es veu, està molt lluny d'aconseguir aquesta ocupació completa d'Ucraïna que es volia. Ara bé, l'avanç rus és més lent del que semblava, tot i que en les darreres hores algunes taques sobre el mapa poden fer pensar que s'estan produint avanços significatius, que ara veurem que no són ben bé això. Pel nord, la gran operació, òbviament, és Kíev, intentar controlar Kíev, que és un control que l'exèrcit rus no té, està intentant rodejar-la per sotmetre-la a un setge. I fixeu-vos en aquestes puntes que s'escapen, aquestes unitats, aquestes brigades motoritzades que s'escapen a tallar punts molt concrets de la geografia al voltant de Kíev. Normalment, per exemple, en aquest cas és molt clar, normalment el que fan és anar a tallar línies ferroviàries, anar a tallar línies de tren com aquesta, que és una línia important, com aquesta, que és una línia important. És a dir, en una guerra les línies de tren són les que mobilitzen el material pesant amb més facilitat i sembla ser, o tot indica, que l'exèrcit rus, per l'exèrcit rus ara mateix és una prioritat tallar aquestes línies. Però si ens fixem en aquestes zones, una cosa que crida l'atenció és que són molt poc poblades, n'hi ha molt poca població. Això ho veurem més clar al sud, després entrarem. Pel flanc del que seria Kharkiv, la segona gran ciutat que continua en disputa, sorprèn un poc que, malgrat tot, els avanços russos són molt limitats, tenint en compte el temps que fa ja que ha començat la guerra, i que no aconsegueixen ni encerclar Kharkiv, ni convertir-la en un objectiu com ells voldrien, ni aconseguir aquesta unió del territori entre el que eren les repúbliques del Donetsk i Lugansk i el nord d'Ucraïna, que semblava que era un altre dels objectius. Per això, en les últimes 24 hores, torna a cridar l'atenció, igual que al nord, com n'hi ha unitats que es projecten cap a l'interior, com si s'estiguera produint una espècie de canvi en la lògica de l'enfrontament militar. Pel que fa al Donbass, no han aconseguit cap gran canvi respecte al que era la línia de demarcació del Donbass original, la de les dues repúbliques populars. En canvi, on sí que estan passant coses és al sud. Al sud, tot i que les informacions són contradictòries, podria ser que l'exèrcit rus des de Crimea ja hagués arribat a unir tot el territori des del Donbass fins a Crimea, que això sí que seria una victòria important, relativa en el sentit del mar, perquè el mar d'Azov és controlat completament per Rússia, perquè n'hi ha l'estret on el controla completament, però això podria significar un colp important per a l'exèrcit ucraïnès. Amb tot, el canvi més important s'està produint en aquesta zona, on els russos per primera vegada haurien aconseguit travessar el riu. Fixeu-vos en el mapa que el riu talla l'avanç de les tropes. Estem parlant d'un riu, diguem, gros, no d'un riu com els que tenim nosaltres, sinó d'un riu gros, difícil de travessar, que necessites tenir ponts, que necessites, que és bastant més complicat. En canvi, per ací baix, haurien aconseguit, sembla ser, haurien aconseguit per primera vegada travessar el riu i posar-se a l'altra banda, posar-se al costat on, diguem, ja la invasió aniria més adreçada cap a Kíev. El riu havia estat una marca natural en el cas d'Ucraïna des de fa molts anys, és una marca natural que talla pràcticament Ucraïna en dos,
la major part de la invasió russa, com es veu, queda a la banda russa del riu, n'hi ha molt pocs efectius a l'altra banda, i probablement una possible notícia interessant en el sentit militar del terme, és que per primera vegada les tropes russes semblen haver aconseguit saltar el riu, a part de les tropes que van entrar des de Bielorússia en direcció a Kiev, que està també en aquesta zona. Ara, aquest mapa, que donaria la impressió de que Rússia està avançant, que està començant a tindre avanços significatius, és un mapa que no és ben bé exacte, i això crec que ho podem explicar millor amb el Google Maps, perquè en realitat estan avançant sobre terrenys agrícoles. I tota aquesta zona del sud és una zona on el pes poblacional és molt, molt reduït, és molt xicotet, on el que n'hi ha són grans extensions agrícoles, extensions, diguem, industrials, dins de les quals pot haver algun poblet que bàsicament es dedica, és el que té, diguem, la població que alimenta, fixeu-vos, aquest, per exemple, potser n'hi ha 30 cases, que són els que treballen els camps, però no n'hi ha grans concentracions urbanes. No trobarem grans concentracions urbanes, sinó que gairebé tot són aquestes zones de cultiu intensiu. En aquest sentit, no cal cridar-se tampoc un engany. És obvi que per a l'exèrcit rus avançar en aquest territori és relativament senzill. Si l'exèrcit ucraïnès no li planta cara, tampoc n'hi ha massa població, no ha d'entrar dins de poblacions que li resulten difícils. Sí que és cert que poden haver objectius importants i que aquests objectius importants, guanyar-los o no, doncs té el seu pes. El més important segurament és la central nuclear, aquesta central nuclear que queda a aquesta banda del riu just i que és la central nuclear més important d'Europa, més grossa d'Europa, i que per tant així sí que podríem estar observant un primer indici de que realment podrien haver aconseguit alguna cosa. Però en general, una setmana després, i això són males notícies per a Putin, sobre el mapa pot semblar que Rússia ha avançat molt, però no ha avançat de forma significativa, no ha aconseguit la superioritat aèria, cosa que és molt sorprenent i que és un gran problema per ells, i sobretot no ha aconseguit encara entrar a cap gran ciutat i enfrontar-se, per tant, al que realment serà la resistència potent que decantarà d'un costat o d'un altre la guerra. Si el pla de Putin era fer una guerra ràpida i instaurar un govern titella a Kiev, com tot sembla indicar que aquest era el seu pla, una setmana després no es pot dir que sigui un pla que estigui funcionant.